I així de seques estan enguany les figues de Mallorca. La manca de pluja d'aquest estiu ha provocat que siguin més petites i també més primerenques. En aquesta finca de Llucmajor ja han recollit algunes varietats com la Coll de Dama o la Bordissot i preveuen acabar la campanya a finals de mes, quan normalment s'allarga fins novembre. Alguns arbres ja estan perdent les fulles per manca d'aigua. Però ara els pagesos diuen que ja és millor que no plogui fins que acabi la recollida, perquè l'aigua ara podriria tot el fruit que ja és madur. I sobretot ara ja tenim, com pot veure, desfoliades moltes figueres que ho passen molt malament, que han duit a terme una tirada de fulles, defensen el fruit tirant les fulles, però realment la sequera, els arbres estan superdebilitats i sobretot la producció afectarà sobretot a les tardanes hivernenques.